La regidoria de Benestar Animal promou una campanya per incentivar l'acollida de gossos i gats que viuen al centre d'atenció d'animals domèstics durant els mesos de fred. D'aquesta manera, aquestes mascotes passarien l'hivern en una casa amb una família i, de passada, el centre es descongestionaria. Els responsables esperen que moltes famílies que hi participin no retornin els animals a la primavera, passant de l'acollida a l'adopció definitiva. Aquesta nova iniciativa porta en actiu 10 dies. Les peticions d'acollida es poden presentar a través d'un formulari al web municipal. Ja se n'han recollit 63, que representen més de la meitat dels gossos que actualment acullen el CAT i altres residències canines. Las entidades que son las que han apretado para que hagamos esta campaña desde siempre, lo llevan haciendo hace muchos años, tienen muy claro que cuando una familia encaja con el animal, pues normalmente se queda, si hay posibilidad. Y si no, ya habrán hecho algo muy bonito, ¿no? Que estos meses de frío no estén allí y puede que repitan al año siguiente. Quiero decir que esto aquí no perdemos nunca, ¿no? Si hay familia acogedora, o conseguimos 3-4 meses de alegría total o conseguimos una adopción. Así que esta campaña yo creo que es un win-win. Ara s'han de valorar les peticions rebudes i si es considera que la família és apta per a l'adopció, els animals s'entregaran abans d'acabar el mes de novembre. Aquesta acollida temporal és gratuïta. La campanya estarà activa almenys fins al febrer i neix amb la voluntat de repetir-se cada any. L'acabar el jugar és la millor.